Avui he arribat a la zona esportiva a les 10 hores i 15 minuts. M'he passejat per totes les instal·lacions i m'he posat les ulleres de matemàtiques. I de cop tot s'ha transformat, perquè m'he adonat que el camp de futbol té una superfície de 8.000 metres quadrats. A la piscina hi caben 6.250 litres d'aigua. La pilota de bàsquet pesa 600 grams. La pista de bàsquet té marcades unes línies a terra. He distingit cercles, rectangles, trapezis. La pista de pàdel és un rectangle de 10 metres d'ample per 20 metres de llarg. Carai! Àrea, volum, massa, geometria, longitud i moltes unitats de mesurar. Fan bona parella les matemàtiques i l'esport.